miraré fort i llegiré perquè no vull deixar-me res perquè aquí és el missatge de moltes companyes amb les que treballem de l'hospital. Bueno, som un col·lectiu de treballadores sanitàries que venim de Badalona a l'Hospital Can Ruti perquè volem recolzar la iniciativa de la CUP de Reus en fer una acusació popular en contra de la corrupció sanitària. Estem assistint al devallament de la sanitat pública no des de la crisi, que no és una crisi, és una estafa, sinó des d'abans, on s'ha permès la coexistència d'un sistema mixte públic i privat. Aquest model ha propiciat les diferents successions dels càrrecs, dels que se'n van al sistema públic, al privat, i al revés, del privat al públic, on l'interès econòmic ha privat per sobre de donar un servei sanitari de qualitat. No oblidem que el nostre conseller ha estat un alt càrrec de la patronal sanitària privada Unió Catalana d'Hospitals. No som nosaltres, les funcionàries, per molt que ells vulguin dir, les responsables de que no hagin diners per la sanitat. No som tampoc nosaltres, les usuàries, per molt que vulguin dir, les responsables de gastar la sanitat. Estem assistint tant al desprestigi de la nostra professió, a la precarietat laboral i a l'increment d'unes llargues llistes d'espera de forma injusta. No volem copagaments, que són repagaments. No volem externalitzacions, que són privatitzacions. Perquè aquesta, la nostra societat, el nostre poble, no es mereix que mentre uns pocs continuen robant i enriquint-se i blindant-se els sous, els altres es morin en llargues llistes d'espera. I no és just. I no és just perquè ja la paguem via impostos i perquè és nostra, de tots, sense exclusions. No estem disposades a que la robin a les nostres filles i a les nostres netes. I per tot això hem dit prou. Volem una sanitat 100% pública i de qualitat i universal. Intolerància zero amb la corrupció. Un futur digne per les nostres generacions venideres. També dir-vos que la lluita sanitària no és una lluita aïllada. El que passa aquí a Reus passa a Badalona, a Berga, a l'Hospitalet, arreu del territori. I passa a la sanitat, a l'educació, als transports públics, a Panrico. Des de Badalona, així ho entenem i s'ha fet extensiva la nostra lluita a diferents entitats i grups polítics que també en volen donar el seu suport. Badalona Indignada, el grup de l'Auditoria del Deute, Arrà, CUP de Badalona, En Lluita Badalona, Els Verds, Revolta Global Esquerra Alternativa, l'Ateneu Roig. Amigues, amics, la sanitat no és ben, la sanitat és defent, i això hem fet avui.